sensual. Fumando espero al hombre que yo quiero tras los cristales de alegres ventanales. Y mientras fumo, el perfil, has visto, que dominio del escenario. Y mientras fumo, mi vida no consumo, porque flotando el humo me suele adormecer. Vida la noche solo, fumar y amar, ver a mi amante solícito y galante, sentir sus labios, besar con besos sabios, el devaneo, sentir con más deseo, cuando sus ojos veo, sedientos de placer. Por eso es tanto mi bien, es mi fumar, ay, un Edén. Dame el humo de mi boca, anda, que así me vuelves loca. Ay, corre, que quiero enloquecer de placer, sintiendo ese calor del humo embriagador que acaba por prender la llama ardiente del amor. Chimpú. Dedicado a Sara Montiel. Hola, ¿cómo estamos? Besos. Bueno, escuchad, que ahora ya hay que acabar porque si no me fusilan. Es que hoy me fusilan, te lo juro. Hoy vuelve a Aznar y me fusilan. Bueno, escucha, avui ens trobem una mica com... Estic com encaixat, no? Vostè no trobes que... A veure, el paro, 6 millones. El otro Rajoy que no fa res. M'és igual que si a derechas de izquierda. És que no fot ningú res. Ens retallen per tot arreu. L'altre que no troba feina, que les desespera. Se'n va por ahí. Estem tots, els prejubilats que no ens jubilen, els que tiren de la feina, la telefònica ens puja, el paper de vàter puja tot. Escolteu una cosa, estem com enfaixats. Ens tenen enfaixats, sí o no? Sí! És una cosa... Sí o no? Sí! Me encanta la voz del pueblo. ¡Ole! És que és que bailo flamenco. Bueno, estem com enfaixats, una cosa... Escolta, saps què vaig a fer? Algú pot aguantar un moment això? Espera't un moment. A veure si algú m'aguanta això, perquè estem com enfaixats. Albert, espera, que arriba el Marc, que te l'aguantarà. A veure, em pot aguantar... El de la gorra vermella. Ui, pesa molt, Bueno, Marc, a veure. Nen, tu tens força? Ui! Que aplaudiment per tocar. Petons, no em faig prou. Tu tens força per aguantar això? Has d'estirar molt el... Pues estirarà més el braç que la màniga. Estira el braç. Llavors vas d'aguantar això. Ara ho aguantes fort cap a dalt, papa. Això, aguanta, dona'm un prim. Ai, mare meva, un moment. Aguanta'm a mi. Si vols pots lligar amb aquesta nina. Ara és el moment. Aquí es veu la feina, el treball de l'artista. Ha quedat bé, no? Bueno, agafa'm això. Hola, molt bé. Bueno, doncs ara ja estic una mica desenfaixat, ja estic més d'això. Perquè mira, amb el temps, ara cantaré una cançó, és l'última, és per cerrar, aquella s'està narrant. Em mataran. Bueno, escolta, ja que heu esperat, espereu 5 minuts. A veure, en l'època de principis de segle, havia unes tendes a Barcelona que es deien les senyores que portàveu les vostres àvies. Una faixa! Estaven enfaixades. I ara jo m'estic desenfaixant.
cantar aquesta cançó. Llavors, què passa? No aguanta. Encara que entrarà la faixa. On està la mare del nen? Nen, aquest nen aguanta carros i carretes. Tu què vols ser? Jugador del Barça. Què vols ser? Tu aguanta. Tu què vols ser, digues? No ho sé. Però escolta, no t'agrada dir. Què t'agrada quan vas a fer? Encara no ho sé. Com era Marc? A ti és Marc, no? Doncs escolta, saps què podria ser? Tu podries ser un gran president, un gran president, que tot el treball, que donés treball, podries ser un president que donés feina, i podries ser un president que donés alegria a la gent. Això és el que podria ser. De moment, m'has aguantat molt bé, o sigui que un fort aplaudiment per aquest nano, escolta, que tinguis un profit. Aquesta última cançoneta. Gràcies. Aquest aplaudiment màrquina. Recorda't de mi, que vas actuar amb l'Albert Magret aquell dia. Història, un gran aplaudiment pel Marc, que és un gran aguantador de traques. Jo em dedicaria a ser un aguantador de traques. Per darrere això està guapíssim. Bueno, anem a l'última. A veure, llavors, en aquella època que hi havia aquestes tendes, eren de tendes de feixistes. I per tant anem a recordar aquestes tendes de feixistes que ens tenien enfaixats. Com vulgui la faixa! Un gran aplaudiment per tots vosaltres! ¡Vámonos! ¡Dale! ¡Quitas las palmas bonitas! El curser no està de moda. La cotilla va de baixa. Per això els fabricants de faixes de la indústria nacional convoquen per la tablilla el gran de la cotilla. Dimecres a 2:15, assemblea general. Vinga, vámonos, a Sant Palmas. Va, la faixa de tots, la faixa està de rebaixa. No se'ls veu gaire optimistes, aquells fabricants de faixes, altrament dits, feixistes. Dic bona, no? Continuant la reunió, es llegeix una octavilla que en contra de la cotilla ha llançat l'oposició, on hi ha escrit companys la faixa, ens oprimeix i ens domina. Cal cremar totes les faixes i els feixistes de propina. Vinga tots! Feixistes, a tots! No busqueu més solucions. Sabeu de fonts fidedignes que la culpa és dels maçons i dels jueus malignes. Feixista, l'última! Sobre el món occidental, reserva espiritual, sota el mantell protector de la Santa Inquisició. Albert, di la que vulguis, estic totes separades. Ui, no sé si me'n recordaré.
Fem la patata? Quines tens per aquí? A veure, va. Total, negro y con la samarreta de Barça. Un aplaudimiento para él, por favor. ¡Qué maravilla! Voleu una altra? Quines Tenim tens? preparada la patata, si vols. Tenim la patata, com al Far West no hi ha res. No, mira, fem una cosa. Farem la patata. Si jo m'olvido de la lletra, vosaltres m'ho dieu. Però la patata, no sé si us en recordeu, que vaig sortir del programa de la Trinca, la vaig fer amb tots de nens. O sigui que tots els nens, els que vulguin cap a l'escenari, un aplaudiment. Damunt, tots els nens cap a l'escenari. Però, a veure, doneu-me poseu-vos en fila. Ai, que guapa, tu aquí. A veure si fem això, organitzem. Tots els nens que vulgueu, esteu acostumats a fer jocs. Molt bé. Escolta'm una cosa. A veure, calladitos i en classe, que si no... Feu cas a l'Albert. Vine, a veure, tu posa't aquí. Tots en fila, poseu-s'hi tots en fila. Tu, a veure, mira, poseu així, però no us veieu tots cap enrere. Paso para atrás, todos para atrás. Tu, que ets petita, ui, està molt pequeña, Agafeu-la. Aquí, todos en fila, no te muevas de aquí. Vosotras todos y todos bailaréis. Sí, cariño, esto que para mí... Uy, gracias. Sí, pero me merezco esto, hija mía. Dios. A ver, me van a ayudar para la patata, tú. Todos pequeñitos, oye, los mayores ayudar a los pequeñitos, Vosotras nos movéis a bailar así el cuerpecito. A ver, vamos a hacer la patata. ¿Qué es lo que pone la mamá en el cocido? ¿Qué es lo que pone? Lo que compramos, que viene del campo, que me encanta. ¿Y qué es lo que ponen todas las señoras? Todas las señoras. ¡La patata! ¡Va la patata! ¡Venga! Vosotros moveros así, Ven. Todos haced lo que hago. Venga. Todos a cantarla, Venga, va. Si no me recordo la lletra, la cantaré a vosaltres. Diu la teoria de l'evolució que venim dels micos. Quina aberració! Si és evident que l'home ve de la patata, Si és evident que l'home ve de la patata, És una coseta molt maca la patata, que ja m'he oblidat de la lletra. Cantem la patata i és una... Un aplaudiment per ells! I és que la patata és el nostre sostén. La fècula es veu que és un gran aliment. Va! I així quan et moris et tira el mossèn. In fècula fèculoro. Ells, amén. Si és evident que l'home ve de la patata, Si és evident que l'home ve de la patata, Les hermanes sisters. Pren una patata i així cara a cara, mira-la amb tendresa i digue-li, mama, que cada vegada que fem estofat no ens en donem compte de l'assassinat. I és que això, la patata ens en donem compte de l'assassinat mai! Pasa con el Darwin toda la lata, que el hombre no puede con la patata. Pasa con el Darwin toda la lata. Així quan et moris, Pam, param, et tira el mossèn. pam, param, In secula seculorum. pam, param. Amén! Si és evident que l'home ve de la patata. Tots així, de la patata. Si és evident que l'home ve de la patata. Que ve de la patata. Patata, fuerte aplauso para ellos. Para uno, que
se olvida las letras. No me extraña que Pues- echaran de la trinca. Albert, tenim una sorpresa per tu. Un moment, anem a fer baixar els nens. Oye, un aplauso fuerte, poco. que estos niños sean lo más maravilloso que del mundo. Un fort aplaudiment per tots aquests nens, sisplau. Maravillosos bailarines, venga, Sisplau, guapos. sisplau, gràcies. Todos abajo del escenario. Guapísimos. Estos tienen que ser bailarines, Sí, noi. Ai, per això em van fotre fora del... Mira, Albert, volíem comentar una cosa. Jo ja me'n vaig, perquè si no Però és em que fusillaran. aquesta fira Nena, s'han imatjat que vindrà a l'escenari i que és m'afusilla. que han vingut un grup de noies que està de despedida de soltera i es volen animar i volen pujar a dir-te una cosa. Que pugin aquestes noies, Molt vinga. agraït, molt agraït. Vinga, un aplaudiment. A l'escenari, un Això s'està aplaudiment. convertint en algo guapíssim, noies. Jo vull, escolta, vinc cada dia, cada tarda. Mira per darrere. Vinga, que pugin a l'escenari. Ah, que miri, darrere, a veure, un moment. Que pugin a l'escenari aquestes Això és noies. molt fort. A veure, nenes. ¿Qué es eso? Despedida de soltero. Home, por favor, ella és la d'allò, no? Que entrin a l'escenari, vinga, que volem veure. Pugi. Com se diu? Escolteu un moment, a veure, aquí hi ha una despedida de soltera. Un moment, el coro, ara entra el coro, un aplaudiment, totes en fila. I escolta'm, l'adjudicada, quina mira-la, mira-la. Home, sortia... Tu? Ai, Laura! Mira! Escolta'm, un moment que li vull fer unes preguntes abans de casar-se. Una cosa és una reputació... Tot el que vulguis. No una reputació. És una responsabilitat molt forta. Escolta'm, que jo li pregunti a una dona soltera que va a casar-se, has pensat bé, filla meva? Sí. A més, tinc per fi la cunyada, no pot dir una altra cosa. Ella la veo convencida. O sea, ella, la cuñada, cantado la cuñada. Bueno, escolta'm, però quantes criatures vols portar al món? Una i mitja. Una i mitja. Un dia no te digo nada. I aquesta mitja, què vol dir això? Bueno, ja es veurà. Que el polvo, patapum, s'ha quedat estroncat. Home, no hem de fer tot catapum. Bueno, escolta, on aneu a celebrar? On aneu a fer la festa? Ah, no sé, on ells importin. És igual on feu la festa, perquè, escolta, el cas és divertir-se, segur que tens un nòvio guapíssim, nena, conserva'l molts anys. Molts anys, perquè després es tornen calvos, viejos d'aquello, i tal. Nena, tu ja li has fet el paper de la jubilació? Sí, tot. Ah, nena, bienes ganancias, separación de bienes. Sí. ¿Lo has firmado todo? Perdona, que t'assenti el públic, estar delante de un público. Ara, és collonó, és per acollonir-se, Digue'ls-hi. Lo meu és per mi i lo seu també és per mi. Un aplaudiment per ella! Nena, bueno, escolta'm una cosa, aplaudiment per Laura, passar-vos molt bé, seu feliç a la vida, carinyo. Gràcies. Vale. Un aplaudiment per la Laura. Felicitats, Laura. Ya ha llegado el momento del final, no tengo nada más que decir. No. Volem més, Albert. Voleu més, Albert? Albert Magret. Albert Magret! Falta que l'any que ve em votin per ser la cara visible de l'Eixample. Oh, nen. Seria el recolmo. Escolta'm una cosa, Esther, quina cançó t'agradaria que cantés? Escolta, vine. Un moment. Hola, és que em fa una mica de vergonya. Nena, però si tens 40 anys i has 3 tios, s'ha carregat 3 tios ja. Bueno, la cançó aquesta de, a veure si agrada, la de la Violeta. Home, i tant, un aplaudiment per l'Ester. Bueno, escolta, la violetera, la tens o no la... No, la falla a capella. Sí, perquè no la reconec aquí en els CDs. Què fem? A capella? Una cosa, no la reconoce el CD. No és això. Clar, tot és, com ha dit, sintètic, no? Quina paraula vas dir? Estètic, Digital. digital. Ara és tot digital. Un polvo també digital. Està el polvo, home.
Bueno, si voleu us canto la billetera, però tens alguna així... Quines tens? Aviam, t'explico totes les que tinc teves, De vale? la trinca. Tinc un moment Que no sigui la trinca, que tens? que no sigui